De moment s'han comptat 2.300 arbres de 37 espècies diferents als carrers i places del nucli urbà, tot i que es pensa que la xifra pot augmentar fins als 5.000. Els més abundants bàsicament són moreres, amèlies i després pins, oastres, lledoners, val? I d'espècies així més rares o característiques tenim un arbre de l'amor i després algun arbre, no tant per l'espècie que sigui rara, sinó per l'espectacularitat de lo antics que són o lo vells que són, com les palmeres d'aquí de davant l'Ajuntament, que pres compliran 87 anys de la seva sembra. La vida i la natura són essencials a les ciutats. Per a molts ciutadans, la plantació i la cura d'arbres són bàsics per millorar el seu benestar. Una vida més polida, o bueno, jo m'ha anat molt, com anar moltes remells i som anar moltes arbres. Més polit veure arbres que entren dins la natura que no veure ciment per tot. Ens ajuden a respirar un aire més pur, proporcionen frescor durant els càlids dies d'estiu, disminueixen el renou i la contaminació, envelleixen les ciutats, són la llar de molts ocells i contribueixen en la nostra salut, tot i que a vegades generen qualque conflicte. I lo que quieren es evitar el sol en las calles estrechas, se ponen unos toldos de la ola o tampoco es... Cuando llega ahora otoño y hay muchas hojas y hay mucho esto, pues... Hi ha molta feina, no es pot pagar, no, l'Ajuntament no té prou de res. Precisament l'objectiu final d'aquest inventari és elaborar un pla de gestió per millorar l'arbratge viari que presenti problemes d'adaptació o de salut per substituir progressivament, en cas necessari, aquelles espècies poc indicades en algunes ubicacions. A una plaça petita no hi pots posar un arbre que a la llarga es faci molt gros o voler en un carrer amb ombra i posar en unes varietats que sabem que després no faran la seva funció. Vull dir que hi hagi, que darrere de cada decisió sobre l'arbrat urbà de Ciutat d'Ella hi hagi un criteri tècnic definit. Els tècnics comptaran arbres fins a final d'any per poder acabar de redactar l'inventari i saber el nombre total d'espècies que hi ha.